Una de les característiques racials del nostre poble és un desig d'independència entre els ordres de la vida. El bon sentit popular ho ha traduït amb la següent frase feta: val més ser cap d'arengada que cua de lleó. Aquesta modalitat ha fet que de sempre a Catalunya es desenrotllés la iniciativa privada i que les petites indústries poguessin viure a l'escalf dels familiars de l'industrial, ajudat en cas necessari per operaris de la seva confiança. Quasi sempre, les organitzacions industrials han tingut com a bressol una fabriqueta primitiva on la tenacitat dels que l'han creada l'ha fet prosperar i créixer. Per això la nostra terra, joiosa d'aquestes qualitats, no podrà mai ésser dominada per estrangers que vulguin imposar-nos ni les seves costums ni el seu jou.